Les obres al polígon decimal Sant Montblanc podran començar al setembre. Cau el recurs contra l'adjudicació del contracte que impedia l'inici dels treballs. És l'espai que acollirà el centre logístic de Bonpreu. El nou govern de Tarragona intentarà introduir canvis al contracte de la neteja. Plantegen augmentar preus i les amortitzacions per atreure l'interès de les empreses. Les modificacions de cara a la nova licitació hauran de trobar una majoria al pròxim ple. Noemí Llauradó pren possessió com a presidenta de la Diputació de Tarragona. La reusenca d'Esquerra Republicana es mantindrà al càrrec fins al 2027 gràcies al pacte amb el Partit dels Socialistes. Aquesta setmana s'ha constituït la nova corporació de l'ENS per aquest mandat. Augmenten les nits tòrrides i càlides al Camp de Tarragona aquest juliol. Sobretot a la costa, les temperatures pràcticament no han baixat dels 20 graus. Les mínimes són cada vegada més altes i el contrast entre el dia i la nit es redueix. Inici d'estiu tràgic a les platges tarragonines. En un mes, a la Costa Daurada ja han perdut la vida ofegades 8 persones. És pràcticament el mateix que en tot l'estiu passat. Ens preguntarem a què es deu. Aquests són els titulars més destacats de l'actualitat d'aquesta setmana al Camp de Tarragona. Comença el resum del Notícies 12. Benvinguts, benvingudes. Què tal? Com esteu? En un cap de setmana marcat per la jornada electoral d'aquest diumenge, el resum del Notícies 12, repassarem el més destacat de l'actualitat d'aquesta setmana. I arrenquem amb Montblanc. El Tribunal Català de Contractes del sector públic ha desestimat el recurs que una empresa va presentar contra l'adjudicació del contracte de les obres del nou polígon logístic de la capital de la Conca de Barberà. Es desencalla, doncs, el tràmit i els treballs es podrien iniciar al setembre. Ajuntament i la constructora celebren la decisió del Tribunal. Les obres d'urbanització del polígon logístic decimal Sant Montblanc s'espera que puguin començar a finals d'agost o principis de setembre. El Tribunal Català de Contractes del sector públic ha resolt a favor de la Unió Temporal d'Empreses, a qui es va adjudicar l'obra per valor de gairebé 10 milions d'euros. L'Ajuntament de Montblanc ha celebrat la notícia que desencalla un projecte que diuen cabdal pel futur del municipi. L'alcalde celebra que s'hagi resolt en menys de 2 mesos. Molt contents i molt feliços d'avui poder anunciar que les obres començaran tan aviat com sigui possible. Quan parlem amb el Departament de Territori i indiquin a l'empresa adjudicatària que pot començar les obres, començaran. Per tant, la nova era a Montblanc comença. Ahir va ser un dia molt feliç. Sabem que en el moment en què ens trobem a Montblanc és un moment vital. La Unió Temporal d'Empreses, que havia guanyat la licitació, avisa amb preocupació aquesta demora amb les obres, que diuen hauria fet perillar moltes coses. Han assegurat que han estat disposats fins i tot a negociar amb l'altra empresa i celebren que s'hagi resolt tan ràpidament. El problema que hem tingut aquí és que és un contracte molt important per la Conca de Barberà, molt important per Montblanc, i que una demora excessiva del tribunal a resoldre aquest recurs feia perillar moltes coses. I ho hem vist amb preocupació en aquest sentit, el Jordi i jo, sobretot perquè som gent d'aquí, som d'aquí de la comarca, i patíem moltíssim, i per tant hem estat oberts a negociar amb l'altra empresa, hem estat oberts a moltíssimes coses per intentar resoldre. Sortosament, l'administració, el tribunal la resol tan ràpid com li marca la llei, que són aquests 2 mesos. L'empresa espera que en poc més d'un any les obres estiguin acabades. Preguntat sobre si en algun moment ha perillat la implantació de Bonpreu a Montblanc, l'alcalde ha assegurat que el compromís de l'empresa de supermercats amb la vila és ferm. Bonpreu, esclar, té un compromís ferm amb Montblanc i amb el territori i amb aquest polígon. Evidentment, hi ha hagut trucades a totes bandes per intentar sempre posar de bona fe i en valor que era un projecte que ens interessa a tots com a comarca, com a Montblanc, com a empreses i també com a Bonpreu per la seva implantació. Per tant, la confiança era màxima entre totes les parts. L'equip de govern també ha celebrat que les obres serveixin alhora per millorar les finances de l'Ajuntament. I el govern de l'Ajuntament de Tarragona proposa canvis en la licitació del nou contracte de neteja. Aquestes es basen en un augment de preus i amortitzacions per a les empreses per facilitar la seva presentació. També recullen demandes veïnals per a fer servei més pròxim a la ciutadania. Ara aquest nou plec de condicions haurà de rebre el vistiplau del plenari del proper dijous per tornar a començar el procés de licitació.
El nou contracte de neteja de la ciutat de Tarragona podria començar un nou procés de licitació el pròxim dijous. Serà quan el govern municipal portarà al plenari el nou plec de clàusules que ha de regir la seva licitació després que la primera quedés deserta a finals de l'any passat. Les principals novetats que presenta el govern socialista en els aspectes més tècnics passen per l'augment del preu base de licitació amb més de 900.000 euros i l'augment de preus d'inversió i d'amortitzacions i del benefici industrial. També una bonificació per assolir l'objectiu de recollida selectiva de 350.000 euros l'any a partir del primer any i no del tercer com fins ara. Tot per aconseguir que les empreses trobin més atractiva aquesta licitació i el contracte no torni a quedar desert. També s'inclouen altres canvis de caire més polític, com la desaparició de la partida de 2 milions d'euros que obligava al canvi de la flota de camions actuals per altres d'hidrogen. En aquest sentit, també hi ha canvis en el sistema de recollida porta a porta a la part alta o la implementació del projecte PAM a PAM, gran aposta socialista en la campanya electoral. Que con un mes, en el gobierno, tal y como nos hayamos comprometido, como os hemos dicho, hemos abordado la necesidad de este nuevo contrato para que sea adaptado a las necesidades reales y adaptado a las necesidades del futuro. Porque les recuerdo que este contrato llevamos ya 21 años y había que actualizarlo y había que sacarlo lo antes posible. Es una prioridad y es una urgencia para la ciudad. Ara, aquest nou plec de condicions haurà de passar per un plenari tarragoní en què els socialistes necessiten 5 vots per assolir la majoria suficient. És per això que aquest mateix dimecres s'han reunit amb la resta de grups per fer-los arribar la nova proposta i dimarts vinent se celebrarà una comissió extraordinària abans del plenari. Des del govern es mostren convençuts de trobar els suports necessaris. El polític penso que són les quatre millors accions que podien portar a terme. A nivell social inclou, perquè clar, el contracte és molt extens, a nivell social, a nivell necessitats de totes les peticions de veïns i veïnes de la ciutat, i així ho han comprès. I jo no tinc cap, jo ara mateix no tinc cap dubte que ho han vist, que comparteixen i que es portarà a terme. Un cop aprovat el nou ple, aquest haurà de comptar amb el vistiplau del Tribunal Català de Contractes, on es va recórrer l'anterior abans de començar el procés de licitació i adjudicació del nou contracte. Un fet que el govern confia tenir enllestit abans de l'estiu de l'any vinent. Ni Esquerra ni Comuns veuen grans canvis en la nova proposta del contracte de la brossa. De fet, Esquerra assegura que demostra que el PSC ha jugat amb aquesta qüestió per fer campanya a les municipals. Mentrestant, en Comú Podem, com ja van fer l'altra vegada, s'abstindran. Si les condicions laborals que nosaltres vam proposar al mes d'abril, en el que ells van votar en contra, i que es presenten ara, que es van presentar ahir la consellera Horts, són les mateixes, jutgin vostès mateixos doncs, en què era aquesta estratègia per tirar al terra el govern de Pau Ricomà amb un tema tan delicat com era la brossa, simplement per guanyar unes eleccions municipals. El que farem és deixar que facin fer feina, perquè em sembla que hi ha temes que no cal estar callant de manera sistemàtica per pataleos, i que la nostra posició és una oposició constructiva, que el que diu és que govern aneu fent mentre sigueu capaços d'aconseguir majories suficients. L'Ajuntament de Tarragona activa un protocol d'actuacions que preveu alertar a la població quan hi hagi episodis de calor intensa i que identifica més de 40 espais com a refugis climàtics, essencialment equipaments públics. El protocol dissenyat per l'Ajuntament de Tarragona seguint les recomanacions de la Generalitat per donar resposta a episodis de calor intensa identifica més de 40 espais on la població es pot refugiar durant els mateixos. Són essencialment equipaments públics climatitzats com centres cívics, biblioteques o llars municipals, entre altres. També s'inclouen centres educatius que es podrien obrir, si fos necessari, els mesos d'agost i juliol. Són centres cívics de tota la ciutat, Sant Pere i Sant Pau, Bonavista, Torreforta, Llevant, Sant Salvador, toca tots els barris de Ponent i del Nord, edificis municipals, que també hi ha en tots els barris, la biblioteca pública, per exemple, de Torreforta, els centres esportius, no ens oblidem, que és Riuclà, Sant Pere i Sant Pau, Sant Salvador, Toquem, Serrallo, també la part baixa, tota la ciutat quedaria coberta si un d'aquests episodis es portés a terme. El mapa de refugis climàtics inclou també parcs a l'aire lliure, amb ombra i fonts properes. El protocol s'ha concebut com una eina transversal en què hi participen diferents departaments del consistori, entitats i associacions. L'objecte d'aquest protocol és minimitzar els efectes de calor diurna o nocturna, com hem dit, sobre la salut de la ciutadania en general i especialment en els col·lectius especialment vulnerables. En aquest protocol ens coordinem de forma transversal les diferents accions preventives i correctores que per cada fase han d'interpretar, implementar-se els diferents departaments municipals, com hem dit, que són 18.
El protocol estarà actiu durant els mesos d'estiu i preveu l'activació d'avisos i alertes en cas d'episodis diurns o nocturns de calor intensa. Aquests arribarien a responsables d'associacions i col·lectius afectats per poder implementar accions preventives. El document també defineix un seguit de recomanacions i pautes de comportament davant d'aquest tipus d'episodis destinades a la ciutadania. Sobre aquesta qüestió, Esquerra Republicana de Tarragona denuncia la manca de rigor amb què, diuen, ha elaborat el govern el mapa de refugis climàtics. Segons els republicans, el nou catàleg d'espais on la ciutadania pot refugiar-se de la calor no ha estat informat als responsables i treballadors d'aquests. És per això que han demanat més seriositat a l'hora de presentar iniciatives com aquestes. El govern ja s'ha defensat dient que tot just s'està desplegant aquest mapa de refugis climàtics. És greu presentar una mesura d'aquestes característiques. Creiem que una consellera no pot presentar un mapa de refugis climàtics sense un treball previ, perquè creiem que, sincerament, és prou greu. Per tant, exigim que si es presenta, s'hagi parlat i hi hagi un rigor al darrere, perquè estem parlant de mesures que afecten a la salut i a la seguretat i que, arribat el moment, tots els punts i tots el que considerem refugis climàtics sàpiguen com actuar i, per tant, siguin funcionals en el moment doncs, que arribi aquesta situació. I no està vinculat a aquest protocol, però sí que té relació amb la calor. Des d'aquest cap de setmana tornen a funcionar les dutxes a les platges de Tarragona. L'anterior govern havia decidit mantenir-les tancades arran de l'alerta per la sequera per estalviar aigua, seguint recomanacions de la Generalitat. Tot i que encara es manté l'alerta, les dutxes tornen a funcionar. Això sí, només la meitat de les que estan instal·lades. Si aquest estiu estan tenint més problemes per dormir, té una explicació. Aquest juliol està sent especialment càlid durant les nits i les mínimes es resisteixen a baixar. Ara ho veurem. Aquí ho veuen, els mostrem les màximes del que portem de mes i també les mínimes més altes. Dimarts va ser una jornada de rècord de temperatures a Catalunya, però aquí en vam quedar al marge i cap d'aquests registres és històric. Ha fet calor de dia, amb alguns pics per sobre del que és habitual. Ara bé, atenció però a les nits. Tarragona i Torredembarra han tingut diverses jornades en què la temperatura no ha baixat dels 25 graus. Es consideren nits tòrrides i a Tarragona n'ha viscut 4 i Torredembarra 3, quan l'any passat, en el mateix període, no n'havien tingut cap. També augmenten les nits tropicals. De fet, a la capital de la demarcació d'aquests 18 dies que hem analitzat, només un dia s'ha baixat dels 20 graus. A la Torre, més del mateix. A l'interior és on més refresca, però no queden al marge de l'augment de nits tropicals. Constantí i l'Espluga no en van registrar cap en l'inici de juliol i ara ja en porten 10 i 5 respectivament. El cas Espluga destaca sobretot pel contrast entre el dia i la nit. Ja veuen que la temperatura més alta s'ha registrat al municipi de la Conca, però les mínimes són força més baixes que a la resta del Camp de Tarragona. A Valls, mentrestant, ja s'ha viscut una dotzena de nits per sobre dels 20 graus, quan el juliol del 2022 només n'era una. I la tendència sembla que serà aquesta que dibuixem. L'estiu escalfarà cada vegada més les temperatures mínimes. Les nits tropicals han arribat per quedar-se. Durant aquest mes de juliol, les altes temperatures nocturnes s'han notat sobretot a la costa. Ho exemplifiquen les dades aportades pels centres meteorològics de Tarragona o Torredembarra. En ambdós casos, només en dues nits del que portem de mes, les mínimes registrades s'han quedat per sota els 20 graus, el llindar que identifica les nits tropicals. Comparativament, són dades que no difereixen gaire de les registrades l'any passat, però que sí, marquen una tendència a l'alça d'unes mínimes que augmenten un parell de graus de mitjana. Ens estem trobant en una situació en la qual les temperatures nocturnes no baixen. No baixen. De fet, l'efecte hivernacle, l'increment de l'efecte hivernacle ja encaixa amb que les temperatures mínimes no baixin, perquè tenim més efecte hivernacle per retenir la calor nocturna. Tampoc ajuda, en el nostre cas, la temperatura cada cop més elevada del mar Mediterrani. A l'interior, l'efecte de les nits tropicals també s'ha notat durant aquest mes. A Valls, 10 de les nits d'aquest juliol han estat tropicals, igual que a Constantí. Diferent és la situació a l'Espluga de Francolí, on el fenomen és més anecdòtic, només 5 nits, però també significatiu si ho comparem amb l'estiu passat, on durant els primers dies de juliol només es va registrar una nit tropical. En contrapartida, l'Espluga va superar ahir els 39 graus de màxima, una xifra que reforça un contrast tèrmic destacable entre nit i dia a la zona, a diferència d'altres punts del territori on l'amplitud tèrmica s'ha reduït precisament per l'augment de les mínimes. Les màximes mantenen valors propers als 30 graus, similars a les de l'estiu passat, però els experts adverteixen que, malgrat les variacions anuals, la tendència apunta a l'alça.
però si anem mirant al llarg termini, les temperatures estan augmentant uniformement. I penso que hi ha una forma molt, molt gràfica de dir-ho, i és explicar que els estius freds d'ara són més càlids que els estius càlids de fa 30 anys. Partint de les estadístiques, la previsió que fan els experts pel que queda d'estiu no seria gaire refrescant. La calor ha arribat per quedar-se. El que esperem és que les temperatures aquest estiu estiguin per damunt de les normals de l'estiu. Jo pensaria que no haurien d'arribar als extrems de l'any passat, però una qüestió estadística, no perquè tingui una bola de vidre, sinó per una qüestió estadística, però anem-nos acostumant que els nostres estius seran molt més càlids dels que eren fa 20 anys, fa 30 anys. Més enllà de la calor, els experts també adverteixen que a finals d'estiu l'escalfor de l'aigua del Mediterrani, juntament amb l'arribada de vent de llevant, pot derivar en episodis tempestuosos com el que ja es va viure l'any passat per Santa Tecla. I 8 persones han mort a les platges de la Costa Daurada en el que portem de campanya estival. És pràcticament el mateix nombre de víctimes registrades en el global de l'estiu passat. Una xifra preocupant, tenint en compte que tot just estem arribant a l'equador de la temporada de salvament a les platges. Ho veuen aquí, de mitjana, entre el 15 de juny i el 15 de setembre a les costes de la demarcació hi perden la vida unes 9 persones. Així va ser l'estiu passat. En canvi, les dues temporades en pandèmia, les del 2020 i el 2021, la dada va caure lleugerament fins als 7 ofegats. El rècord, de moment, el té el 2019, amb una desena de víctimes. Si apliquem prova comparativa al primer tram de campanya, és a dir, fins al dia d'avui, podríem dir que aquest any és notablement excepcional. El mateix, el màxim d'accidents mortals en el primer mes de salvament a la platja eren 2. Creu Roja adverteix que l'estiu podria continuar tan complicat com fins ara, i per això demana prudència entre els banyistes. Aquest podria ser l'estiu més tràgic dels últims anys, almenys pel que fa a nombre d'ofegats a les costes de Tarragona. L'estat de la mar n'és el principal culpable. Factors afegits, com les altes temperatures, també han propiciat que un total de 8 persones hagin perdut la vida des de mitjan de juny a les platges de la demarcació. Respecte al primer mes que teníem l'any passat, hem incrementat en uns 10 serveis importants respecte a l'any passat i respecte a altres anys. Això és degut, jo crec, que això, han acabat les restriccions amb el Covid, ha acabat tot el que faltava amb tema de restriccions de vindre, de marxar, hi ha molts més creuers aquí a Tarragona. Unes incidències que es coordinen des d'aquest punt, la base marítima de Creu Roja, ubicada al port de Tarragona. Aquí es controlen els torns dels gairebé 50 socorristes que aquest estiu supervisen les platges de la ciutat i també es reben i registren els diferents serveis i emergències que els professionals de salvament han d'atendre. Unes telecomunicacions que arriben a través de les zones d'aquest aparell. Amb bandera groga normalment no fem molts avisos, ja que els socorristes estan molt atents, estan molt actius, fan molta prevenció a terra. Llavors, doncs, els avisos normalment és si s'ha perdut algun menor, si per qualsevol cosa a algú li costa tornar perquè s'ha posat en una corrent de retorn, llavors el socorrista avisa, entra a l'aigua. Són avisos d'aquests sense importància. Els dies de bandera vermella són més complicats, perquè sobretot si és cap de setmana, la gent vol anar a banyar-se. La mitjana d'edat de les persones que han mort enguany per ofegament se situa al voltant dels 72 anys. En aquest sentit, els experts adverteixen que la població d'edat més avançada ha de prendre més precaucions que la resta, ja que això és un factor de risc. A vegades no és simplement un ofegament, sinó a vegades és un infart, perquè la persona ja està en un límit respecte a la calor, respecte la seva manera de funcionar, i llavors és probable que sigui simplement d'això. Tot acumulat, de sobre està l'aigua, traga una miqueta d'aigua i llavors ja passa el que passa. I és per això que cal seguir els consells dels experts. Pregunta sempre, escolta, aquesta bandera groga per què és? Perquè potser és simplement per algunes onades que arriben de tant en tant, o per l'estat de la platja, o per qualsevol cosa. I si veiem que és algú que ens pot afectar, doncs intentar no entrar-hi, o entrar-hi amb molta cura, entrar-hi davant del socorrista que ens vegi. No és fàcil predir com evolucionarà la campanya, tot i que tot sembla indicar que la mar continuarà sacsejant-se i, per tant, la bandera groga estarà força present al litoral tarragoní durant les pròximes setmanes. L'any passat va ser un any molt tranquil. Aquest any té tendència d'estar pujant el mar, de ventades, d'onades. Llavors sí que és bastant probable que el tema segueixi així i fer molts serveis i moltes
moltes actuacions amb aquest estat de la mar. Si l'any passat van morir 9 persones durant tota la temporada estival, enguany, només en un mes, ja n'han perdut la vida 8. L'experiència fa preveure que aquest 2023 es podria assolir un nou màxim de víctimes per ofegament a casa nostra. El gran drama al Mediterrani, d'altra banda, són les nombroses morts de migrants. La Guàrdia Civil ha confirmat aquesta setmana que el cadàver que va aparèixer dimarts de la setmana passada correspon al cos d'una nena de 8 mesos que viatjava amb els seus pares des d'Algèria en una pastera. L'embarcació va naufragar el passat est de Viu, prop de les Illes Balears, i van perdre la vida les 15 persones que hi viatjaven a bord. Ningú va sobreviure. La identificació de l'infant s'ha pogut fer creuant les seves mostres genètiques amb les del cadàver de la mare, que es va recuperar l'abril passat. I desenes de peixos han mort asfixiats al riu Francoví a l'altura del barri de Sant Salvador de Tarragona. Malauradament, la imatge no és nova d'enguany. Ecologistes en Acció denuncia que no és tan sols una situació provocada per la sequera, sinó que té a veure amb la gestió de l'aigua i reclama que es compleixin els cabals ecològics. És el riu Francolí, a falta de pocs quilòmetres per la desembocadura. Més enllà de possibles bosses subterrànies, l'aigua no hi corre en superfície. Tan sols hi veiem alguns tolls i aquí, on l'aigua està estancada, és cada dia més difícil que la fauna s'hi mantingui en vida. La primera evidència és aquesta dotzena de carpes mortes. Ens trobem que l'aigua deixa de córrer, aquesta aigua deixa d'oxigenar-se, no? Llavors quedem aigua estancada. I els peixos, i mitjançant també la descomposició de la matèria orgànica que hi ha en tot riu i en tota aigua, a poc a poc es va acabant aquest oxigen. I quan aquest oxigen finalitza, els peixos moren. Normalment la ciutadania sempre pensa que els peixos moren quan falta l'aigua, però normalment moren abans de que falti l'aigua, no? Perquè a vegades no és tindre aigua, sinó és quina és la qualitat d'aquesta aigua, no? Si és l'adequada o no. L'entitat ecologista reconeix que la sequera greuja el mal estat del Francolí, però no consideren que aquest sigui l'únic problema del riu. Demanen que es revisi el règim de concessions i captacions d'aigua i reclamen per enèsima vegada que es respectin els cabals ecològics del riu. Insisteixen que seria viable fer-ho amb aigua depurada. Tarragona no té un sistema terciari de depuració amb el qual es podria fer un bombeig per assegurar aquest cabal ecològic, i això és molt necessari. I alhora no tenim en compte la quantitat d'aigua sense depurar que es llença al mar. Vull dir, aigua hi ha, aigua en tenim per molts llocs. El problema és que no l'estem netejant, no l'estem depurant i no l'estem dirigint cap al lloc on ha d'anar, que és el riu. Sigui com sigui, enguany pràcticament el Francolí no ha baixat en cap moment de l'any, exceptuant un parell de setmanes després d'episodis de pluges com les de Santa Tecla. I la regressió de l'entorn natural té un efecte directe en la fauna que l'habita. El que sí que estem veient és que en comparació l'any passat hi ha una disminució d'aquest nombre d'espècies, no? L'any passat aquest tros, quan es va quedar totalment eixut i van aparèixer, doncs, de vora la cinquantena, mig centenar d'animals, i aquesta vegada creiem que hi haurà vora els 20 o 30. S'està veient aquesta disminució, però això és perquè maltractem el riu. Si el riu el mantenim bé i adequat, el riu té la capacitat, no, de recuperar aquesta fauna, aquesta flora i aquesta riquesa. Contràriament, les espècies invasores acaben sent les que major resistència presenten. Igualment, amb l'estat del riu també ho tenen ben complicat per sobreviure. 3, 4... I la situació de sequera no millora l'Espluga de Francolí, tot el contrari. L'Ajuntament ha anunciat que torna a allargar els talls nocturns després de suavitzar-los des del passat mes de maig. Les llars deixaran de rebre aigua a partir de les 10 de la nit i fins a les 9 del matí. Per tant, les restriccions s'allarguen 2 hores, ja que ara acabaven a les 7 del matí. D'aquesta manera, doncs, els talls d'aigua seran d'11 hores, amb l'objectiu d'evitar entrar en una situació encara més crítica. La qüestió és que ha plogut poc en el darrer any i la situació difícilment pot millorar. Aviat farà un any que la població s'abasteix en part gràcies als camions cisterna i el 17 d'agost es complirà un any des que es van iniciar els talls d'aigua nocturns. S'han mantingut cada dia des de llavors, amb algunes excepcions als caps de setmana. Noemí Llauradó ha pres possessió com a presidenta de la Diputació de Tarragona per segona vegada. La reusenca d'Esquerra Republicana es mantindrà al càrrec gràcies al pacte amb el Partit dels Socialistes. Constituït el nou plenari que governarà la Diputació de Tarragona des d'ara i fins al 2027. Hi ha canvis entre els 27 diputats i diputades, però no varia la capitania de la tripulació. La republicana Noemí Llauradó repeteix com a presidenta per segon mandat i ho fa aquesta vegada al costat del PSC. De fet, han estat els 8 vots dels socialistes i els 9 dels d'Esquerra els que han fet possible que Llauradó obtingui de nou la vara de comandament.
Per la seva banda, les altres dues candidatures presentades a liderar l'ENS, la del PP i Vox, s'han quedat amb l'únic vot de les respectives representants. Els 8 diputats de Junts, en canvi, han apostat pel vot en blanc o l'abstenció. Tot això en un ple d'investidura en què han dominat les paraules cordials entre formacions i que ha servit per encetar un mandat en què es podria desencallar definitivament el projecte de la Sabinosa. Ja tenim quasi encarregat el projecte per a la redacció del camí de ronda, que era una de les primeres premisses per començar també la part interna de la nostra finca amb el que seria el pla definitori dels usos, en què s'ha de convertir aquesta finca en un hub cultural i, per tant, també de desenvolupament. La cultura també és un motor econòmic a la nostra demarcació, per la qual també estem disposats a apostar-hi amb fermesa, i és un projecte ambiciós. Sobre la taula de l'equip de govern també hi ha qüestions prioritàries com el desplegament de la xifra a tot el territori i la millora de les comunicacions viàries de la xarxa local de carreteres, un seguit d'accions que haurien d'afavorir el gran objectiu del renovat plenari, assolir l'equitat territorial. Una igualtat que per al segon grup amb més representació i soci de govern dels republicans es pot fer realitat si es governa i administra amb ambició. Som conscients de les dificultats que haurem de superar, però també de les oportunitats que se'ns obren en aquest context durant els pròxims anys. El tren de les oportunitats té parada a les comarques tarragonines. Penseu tan sols amb el ventall d'oportunitats que s'obren amb els fons europeus que s'han aconseguit des de Madrid. Hem de ser capaços d'aprofitar fins a l'últim cèntim d'euro, fins al darrer projecte, per guanyar en competitivitat i projecte de futur. Els socialistes relleven durant els pròxims 4 anys a Junts com a soci d'Esquerra al capdavant de l'ENS. Un pacte, el del passat mandat, que no s'ha ratificat per a una segona experiència. Una decisió que la portaveu dels postconvergents ha retret al grup de Llaurador i que diu els porta a personificar una oposició ferma, constructiva i amb vocació de govern. La realitat és que Esquerra i PSC han volgut situar a Junts no al govern, sinó que a l'oposició. Serem, doncs, conseqüents amb això i farem d'oposició. No era el nostre desig, però així ha estat la seva voluntat. Com Junts, també estarà a l'oposició l'única diputada del Partit Popular que torna a tenir representació. La mateixa presència que té Vox al plenari, que de fet entra per primera vegada al Palau de la Diputació. Plegats hauran de vetllar per la digitalització definitiva de l'administració i el territori i fer front als reptes mediambientals que planteja l'Agenda 2030. D'aquesta manera comença un compte enrere que acabarà d'aquí a 4 anys, un període durant el qual els 27 regidors i alcaldes hauran de remar des d'aquest saló a favor dels més de 180 municipis i entitats municipals descentralitzades que teixeixen la demarcació de Tarragona. I també dimecres es van constituir els plens dels Consells Comarcals del Territori. El tarragonès Salvador Ferrer va ser investit president. A l'Alt Camp repeteix Mateu Montserrat, mentre que a la Conca de Barberà s'estrena Joan Canela. El regidor de l'Ajuntament de la Canonja, Salvador Ferrer Budesca, ha estat investit com a president del Consell Comarcal del Tarragonès per als pròxims 2 anys, després de rebre el suport del Partit Socialista i Junts per Catalunya i en Comú Podem. Aquesta legislatura, ara liderada pel PSC, es completarà amb la presidència del representant de Junts, Joan Martí Pla, els últims 2 anys. Al pacte de govern s'hi ha sumat també els dos consellers d'en Comú Podem. Una vegada va estar constituïda la mesa d'edat, els 33 consellers i conselleres van prendre possessió del seu càrrec. Tot seguit, mitjançant vot secret dipositat en una urna, els consellers van escollir el president, qui va prendre possessió del seu càrrec. D'aquesta manera, el socialista Salvador Ferrer va ser escollit amb 19 vots a favor, mentre que Francesc Larios d'Esquerra Republicana en va obtenir 8, Rafael Luna del Partit Popular 3, el representant de Vox Francisco Javier Gómez 2 i el cupaire Antoni Sacristán 1. En principi hi ha un tema que és tot el tema de la recollida d'escombraries, que el Consell dona servei a municipis molt petits i on tot això està sofrint canvis. El tema del reciclatge, la recollida de la brossa, tot això és una cosa que està evolucionant. Ens hem de posar les piles perquè Europa ens obligarà i aquest segurament serà un dels temes al que hi haurem de dedicar més esforços. Així doncs, el Partit Socialista, Junts per Catalunya i en Comú Podem tornaran a governar plegats en aquesta desena legislatura del Consell Comarcal del Tarragonès, tal com ja ho van fer en l'anterior mandat.
Mateu Montserrat ha renovat la presidència del Consell Comarcal de l'Alt Camp. En serà de nou el president gràcies a la reelecció del pacte que mantenen Junts i el Cobarencs pel Canvi, que ja sumen majoria, 10 vots dels 19 possibles. La majoria aconseguida per Montserrat, però, encara va ser més àmplia. Els socialistes també van avalar la candidatura del líder juntaire i van assegurar que faran costat al govern. La bona predisposició d'uns i altres podria fins i tot traduir-se en un govern més ampli que també inclogués els socialistes. Recorden, a més, que els darrers anys ja els han donat suport. Van estar sempre al nostre costat per donar suport i per tirar endavant, doncs aquesta vegada potser sí que farem alguna gestió de govern per posar dintre la Junta de Govern amb algú, a veure com ho plantegem. Però segurament que sí. Tenim grans reptes, com s'ha comentat, s'han de posar en marxa les depuradores municipals que properament s'han de posar ja en servei i creiem que hem d'estar a dintre perquè això funcioni correctament, perquè som molts pobles que tenim llaços molt lligats amb el Consell Comarcal. Esquerra i CUP, per la seva banda, es quedaran a l'oposició. Mateu Montserrat va accedir a la presidència del Consell Comarcal de l'Alt Camp l'any 2018. Ara allargarà el seu mandat 4 anys més. L'alcalde de Vimbodí Poblet, Joan Canela, de Junts, ocuparà la presidència del Consell Comarcal els 3 primers anys gràcies a l'acord amb la FIC. L'alcalde de Sarral, Jaume Fornés, ho serà el darrer any. El PSC va votar a favor en el ple d'investidura. Tenim per davant 4 anys molt importants. L'obertura del Coll de l'Illa, l'arribada de l'aigua a tots els nostres pobles, en igualtat de condicions. No podem tenir cap poble que per culpa de no tenir accés a l'aigua pateixi problemes de despoblament. Les energies renovables és un altre dels temes que tenim damunt de la taula. Estem en un moment de canvis. Davant de tots aquests reptes, tenim que escoltar a totes i a tots els agents implicats en aquestes causes. Esquerra Republicana, que fins ara governava amb la Federació d'Independents de Catalunya, lamenta que la negociació no anés bé. No tanquen la porta a entrar al govern, si bé critiquen la FIC per falta de projecte. Sí que ens grinyola el fet que per part de la FIC no varen aportar res a la negociació. I amb això no em refereixo a que no participessin a la discussió, que tampoc ho varen fer. Bé, no m'ajusto a la realitat. Es varen queixar que ho havien passat molt malament. Sinó que no portaven ni un trist esborrany del que buscaven, ni una petita idea de la seva visió de com ha de ser o de com els agradaria que fos el Consell Comarcal. Per tancar el ple, foto de família dels 19 consellers i conselleres del nou Consell Comarcal que estrena diverses cares. De seguida repassarem altres notícies destacades de l'actualitat d'aquesta setmana. Passarem novament per l'Espluga de Francolí, on l'Ajuntament ha denunciat l'existència de diversos cartells homòfobs contra veïns i càrrecs electes del consistori. Ja han presentat una denúncia als Mossos d'Esquadra. Serem també al jaciment romà de Calípolis, a la Pineda, on es treballa per la seva museïtzació. Aquesta setmana s'han acabat els treballs per netejar i reexcavar el jaciment duts a terme en els darrers mesos. Ara és el moment de redactar el projecte que ha de servir per posar en valor aquest espai excepcional. I unes altres obres que segueixen són les de la restauració de l'església de Sant Feliu de Constantí. Una vegada reconstruïda la coberta enfonsada l'any 2018, ara els treballs ja s'han traslladat a l'interior del monument. També s'està duent a terme un estudi estructural. I entrarem a la nova exposició de fotoperiodisme que ja es pot veure al Tinglado 1 del Port de Tarragona. És la mostra dels Premis Mañé i Flaquer i s'hi exposen les instantànies que han participat a la tercera edició dels Premis de Fotoperiodisme. L'Ajuntament de Torredembarra garanteix el finançament de les obres d'urbanització dels carrers Lleida i Girona que completaran la intervenció a l'entorn de la plaça Catalunya. En el primer ple del nou mandat, l'equip de govern ha aprovat un crèdit de 400.000 euros en què inclou aquestes inversions, juntament amb intervencions a l'aparcament de Filadors o a la pista d'atletisme. Torredembarra completarà els treballs d'urbanització de l'entorn de la plaça Catalunya actuant sobre els carrers Lleida i Girona que hi desemboquen. En ambdós casos, les obres de pacificació d'aquests han rebut subvencions d'altres administracions. 175.000 euros de la Diputació de Tarragona pel primer i 150.000 de la Direcció General de Trànsit pel segon. El consistori les haurà de complementar amb un total de 165.000 euros, inclosos dins d'un crèdit extraordinari que s'ha aprovat en el primer ple del mandat només amb els vots dels partits de govern.
L'oposició ho ha criticat, entenent que la planificació del pressupost no ha estat l'adequada. El govern ho ha justificat recordant que esperaven la concessió de les subvencions per fer el pas. Les obres d'urbanització del carrer Lleida, hi havia un projecte preparat i dels carrers Girona també. I estàvem pendents de si hi havia subvencions per poder-los tirar endavant. Aquestes subvencions, que algunes estaven esperant, quan s'han produït, és quan han pogut fer aquesta proposta de modificació de crèdit per demanar préstec per fer el complement d'allò que ens havien donat. A banda d'aquestes dues intervencions, el crèdit també inclourà, entre altres, el finançament d'unes obres per impermeabilitzar l'aparcament de filadors amb problemes de goteres i per intervenir a la pista d'atletisme. En el primer cas, el pressupost dels treballs s'enfila fins als 58.000 euros, mentre l'equipament esportiu es preveu una inversió de 139.000. En total, el préstec que demanarà l'Ajuntament s'enfilarà fins als 400.000 euros. El modificat de crèdit, però, no es queda aquí. La proposta aprovada al plenari també contempla moviments entre partides i l'aportació des del romanent de 170.000 euros a despesa corrent. El ple també ha aprovat el pagament de les factures pendents de l'any passat del lloguer de la seu de la policia local, 41.000 euros. Amb aquest tràmit, el consistori, previ vistiplau de la Generalitat, ja podrà adquirir el local. D'altra banda, el plenari també ha servit per aprovar l'adjudicació a Norbert i Servicios Urbanos de Tratamiento de Residuos la gestió del servei de voluminosos. L'oposició ha criticat el govern per externalitzar aquesta gestió i no apostar per la municipalització del servei. Fruit d'aquest debat, el govern s'ha compromès a crear una comissió informativa per estudiar el model de gestió del servei de neteja, com reclamava Alternativa Torredembarra en una moció. I a l'Espluga de Francolí, la situació de sequera ha complicat les finances de l'Ajuntament. El 2022 s'ha tancat en negatiu i ara caldrà fer ajustos i retallades. Una altra mesura és l'increment de la tarifa del cost de l'aigua, que ja s'ha aprovat. I Junts, més combatiu en la primera sessió plenària del nou mandat, va mostrar preocupació per l'economia del consistori. L'Espluga de Francolí haurà de fer equilibris econòmics i contenir les despeses a causa, sobretot, del cost d'omplir els dipòsits d'aigua. L'exercici del 2022 s'ha tancat amb un romanent negatiu de 81.000 euros i amb l'incompliment de la regla de la despesa pel valor de 800.000. Això obligarà a l'Ajuntament a cenyir-se a un pla de sanejament financer i retallar algunes inversions previstes. Ha anat malament, sobretot pel tema de les despeses extraordinàries a final d'any de tema de transport d'aigua, i sobretot perquè durant aquell any s'havia executat, durant l'any 22 s'havia executat molta obra que s'havia adjudicat el 21 i que fins al 22 no va començar. Junts des de l'oposició va retreure al govern que critiqués el 2019 com s'havia trobat econòmicament l'Ajuntament per l'herència de Convergència i Unió i que 4 anys després siguin ells els que presenten uns números que consideren dolents. El remanent de tresoreria negatiu ens preocupa relativament, a més amb la modificació de pressupost que es farà ara, probablement això s'arreglarà, però el que ens preocupa és l'altre, és el dèficit pressupostari que es genera, i això és el que pot lligar de peus i mans a l'Ajuntament. El govern recorda, però, que l'escenari d'ara és diferent al de fa 4 anys. Llavors, l'incompliment de la regla de la despesa va ser de gairebé 1,5 milions d'euros per haver finançat algunes actuacions amb romanent. Tanmateix, uns i altres admeten que el deute de l'Ajuntament no és preocupant perquè és del 13%. Sigui com sigui, els reajustos econòmics ja han començat. El primer ple del mandat va aprovar una modificació del pressupost de 110.000 euros per fer front a algunes despeses que es preveien finançar amb romanent de l'any passat. L'altra mesura és l'increment de la tarifa de l'aigua ja anunciada. Tots els grups admeten que l'import és excessivament baix i que cal apropar-se al d'altres poblacions. La crítica, però, és pel moment de prendre la decisió. Més enllà de la qüestió econòmica, el ple també va servir per condemnar els atacs homòfobs contra alguns regidors. Tots els grups van expressar el seu suport en una sessió presidida per una bandera de l'Arc de Sant Martí. I sobre aquest tema us expliquem que l'Ajuntament de l'Espluga ha denunciat l'existència de diversos cartells homòfobs contra veïns i càrrecs electes del consistori. Aquesta setmana han posat el cas en coneixement dels Mossos d'Esquadra. Es tracta de diversos missatges que en els darrers dies han aparegut penjats en punts del poble i que ataquen contra l'orientació sexual d'algunes persones, fins i tot amb noms i cognoms. El govern ha lliurat les proves dels escrits a la policia catalana i també un informe que han desenvolupat els vigilants municipals. Tot plegat ho fan amb la intenció que es persegueix l'autor dels atacs. Això s'envia directament al jutge i que investigui, no? Al final portem totes les proves que hem pogut recollir i a partir d'aquí doncs condemnar aquest tipus de missatges, aquest tipus d'agressions, aquest tipus de continguts i bé, com a Ajuntament hem de respondre com a tal i per tant venim aquí a Mossos d'Esquadra a presentar la denúncia pertinent.
I l'Ajuntament d'Altafulla reforça la plantilla de policia local amb 3 incorporacions durant els mesos d'estiu. Essencialment, els nous agents realitzaran tasques de proximitat i vigilància, especialment del barri marítim, on es concentra el principal volum de gent durant aquesta estació de l'any. En total seran 24 amb les 3 noves incorporacions els agents de què disposarà la policia local d'Altafulla aquest estiu. El consistori es podria plantejar convertir la mesura temporal en permanent en un futur per poder ampliar l'horari d'atenció al públic de la comissaria. Enguany doncs, fem aquest reforç doncs, ara ja a mitjans de juliol. Ho fem amb 2 agents que aniran directament a la policia local i un agent que es quedarà doncs, directament a les oficines d'aquí a l'Ajuntament. També és una de les novetats, no? Doncs, que un agent estarà doncs, directament a l'Ajuntament. I d'alguna manera doncs, és l'inici d'aquest mandat doncs, que volem fer algunes incorporacions, algunes polítiques noves a la policia local. El proper repte serà, a veure si ho podem fer doncs, també aquest 2023, és doncs, que la comissaria pugui obrir doncs, amb un torn no només de matins, d'atenció al ciutadà, sinó també de matins i tardes. A Valls, l'Ajuntament actuarà sobre la pista d'atletisme Marta Galimany per adequar-la a la normativa actual i poder homologar-la per realitzar-hi competicions oficials. Les obres d'adequació s'iniciaran el 31 d'aquest mes i es duran a terme durant el mes d'agost. Així es tancarà la instal·lació les 3 primeres setmanes del mes. L'empresa Esportant, especialitzada en paviment atlètic, s'encarregarà de reparar el tartà més afectat per l'ús, repintar les línies i actualitzar les mesures de tota la pista. També s'ha adquirit material a la firma especialitzada en Tuco. Aquesta portarà, per exemple, protectors per a les zones de salts, matalassos o cercles de llançament. En total, l'Ajuntament de Valls hi invertirà uns 56.000 euros. Les obres porten per fer una millora, i una adequació per poder passar el que és el control que es passa cada cert temps a la Federació Espanyola. És a dir, adequem la pista de l'atletisme d'aquí, de Marta Galimany, per poder-la equiparar amb una pista i per poder fer que pugui estar adequada per poder validar tot el que són els registres que es puguin fer. El jaciment romà de Calípolis a la Pineda continua fent passes endavant per la seva museïtzació. Aquesta setmana s'han acabat els treballs per netejar i reexcavar el jaciment duts a terme en els darrers mesos. Ara és el moment de redactar el projecte que ha de permetre posar en valor una de les viles romanes més importants del territori. La vila romana de Calípolis està situada en terrenys de propietat del port de Tarragona, tocada a la nova zona d'activitats logístiques a la Pineda. És per aquest motiu que des de l'autoritat portuària s'impulsen els treballs de reexcavació, delimitació i coneixement d'aquest jaciment arqueològic. Des del passat mes de març s'han dut a terme les tasques emmarcades en la primera fase d'aquest projecte i que han consistit en la neteja i reexcavació del jaciment després de les campanyes dutes a terme a finals dels anys 90 i principis del 2000. Tot per posar en valor una vila romana que els experts creuen podria ser una de les més importants de les que es troben a casa nostra. La planta que ens dibuixa, el que tenim excavat, i després algunes troballes que se n'han fet, no? Com el mosaic dels peixos que tenim al Museu Arqueològic, no? Que es trobava dins dels banys de la vila, doncs el que s'està marcant és que és això, que és una casa marítima d'un gran potentat, de que això tenia un gran valor a nivell arquitectònic. El pròxim pas a seguir és determinar les zones d'interès on realitzar una intervenció arqueològica per excavar parts del jaciment que fins ara no s'han excavat mai. A partir d'aquí es redactarà el projecte executiu dels treballs que han de permetre la seva museïtzació i interpretació. Estem valorant això, no? Quins punts s'hauria d'excavar una mica més perquè les parets comencin a agafar una mica més d'alçada i siguin més intel·ligibles, de cara també a després quan no, s'hagi de fer un itinerari visitable, doncs si s'ha de marcar paviments, per exemple, aportant graves o graves de colors, això, no? Seria la part de museografia, seria la tercera fase, doncs també de que tinguem ja la cota, el nivell de per on s'hagi de circular i d'aquesta manera doncs, poder-ho fer visitable. Si tot va sobre el previst, s'espera que aquest projecte pugui estar redactat a finals d'aquest 2023 o inicis de 2024 per passar a la licitació i adjudicació dels treballs. I segueixen també avançant les obres de restauració de l'església de Sant Feliu de Constantí. Una vegada reconstruïda la coberta, enfonsada l'any 2018, ara els treballs ja s'han traslladat a l'interior del monument. Durant els propers 2 mesos es reconstruirà la volta interior. Paral·lelament s'està duent a terme un estudi estructural que s'allargarà fins a finals d'any. Aquesta setmana s'han iniciat les obres de reparació de la volta interior de l'església de Constantí. Els treballs s'allargaran durant un parell de mesos i costaran 50.000 euros. La intervenció arriba una vegada completada la fase de reconstrucció de la coberta exterior, que quan va col·lapsar l'encavallada del sostre l'any 2018 i es va enfonsar, també es va endur el recobriment interior del temple.
Els treballs recuperaran l'antiga construcció mantenint-ne l'estètica i forma. L'equip redactor va veure que quedaven trossos de volta que no es van ensorrar i van veure que la volta original estava formada per dues voltes de rajola i amb aquest objectiu reconstrueixen de nou aquesta volta amb aquesta doble volta de rajola, mantenint aquest sistema tradicional, sent respectuosos amb els materials més tradicionals i recuperant al final la clau de volta. La restauració de la volta completarà la reconstrucció de les actuacions vinculades a l'enfondament de la teulada de l'església de Sant Feliu, però per obrir-la de nou al públic, aquesta encara depèn d'un estudi estructural que està elaborant actualment la Universitat Politècnica de Catalunya amb aparells d'alta tecnologia. Han trigat una mica més en subministrar-nos els aparells que venen dels Estats Units, i bueno, molt certificats i uns aparells molt complexos, però bueno, molts ja estan instal·lats i ja s'està fent un mesurament, no, 24 hores, per tant, en aquest sentit, també satisfets, perquè a part d'aquesta obra també s'està fent en paral·lel la medició dels moviments. Els resultats del monitoratge de les esquerdes que van obligar a tancar l'edifici l'any 2016 per precaució determinaran el futur del monument. L'estudi es va iniciar a principis d'any i s'allargarà com a mínim fins a final d'aquest. Entre un 85 i un 90% de les mares aposten per alletar naturalment els seus nadons, un procés durant el qual poden sorgir dubtes o complicacions que necessiten una ràpida resposta. És per això que els col·legis de farmacèutics i infermeres han impulsat plegats un acord per donar suport a les dones lactants des de les mateixes farmàcies. Hi participen una quarantena d'establiments de la demarcació i ara la iniciativa s'exportarà a tota Catalunya. La Mireia és mare lactant. Després d'uns mesos de baixa per cuidar el Magí, d'aquí a uns dies tornarà a treballar. Per això necessita saber de quines opcions disposa per continuar alimentant el seu nadó sense haver de recórrer a la llet artificial. Tot el drama que et surt de fa mal, què fa i no sé què fer, i ens va dir que qualsevol cosa que vinguéssim, que qualsevol dubte ja es podia assessorar. I és això, sense hora prèvia i sense res, la tens aquí, vens, Cris, què fem? Me fa mal aquí, me fa mal allà, llavors posicions diferents, ens va recomanar també si hi ha alguna pezonera que et feia mal. Fins fa uns mesos aquesta mena de respostes només les hauria trobat en un centre de salut, però ara pot recórrer a la seva farmàcia de confiança. I és que el Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona i el d'Infermeres i Infermers han signat un acord de col·laboració que ha permès que una quarantena d'establiments com aquest esdevinguin punts de suport i assessorament a la lactància materna. Realment ens venen a demanar consell des de fa temps, que per això va sorgir aquesta necessitat d'actualitzar-nos i donar el mateix missatge i treballar tots conjuntament per aquest objectiu, que és mantenir les lactàncies desitjables en el major temps possible, ja que l'OMS recomana que els primers 6 mesos de vida del nadó així sigui. Es tracta d'una iniciativa pionera a tota Catalunya que ara la resta de demarcacions importaran progressivament a les seves farmàcies. De moment, una quarantena d'establiments de Tarragona i l'Ebre ja ofereixen aquest servei d'atenció personalitzada. Des de les farmàcies, com sabeu, els professionals de salut més accessibles, a peu de carrer, que això, sense cita prèvia, en caps de setmana guàrdies. Per tant, nosaltres encantats de cada vegada saber més, que participa de projectes interdisciplinars i poder donar consells més professionals i més complets. És una necessitat que es va detectar abans de la pandèmia i que després de mesos de feina ara veu la llum. Per a donar resposta a aquest repte, el Col·legi de Farmacèutics ha comptat amb el suport de llevadores professionals amb qui han constituït Alleta Farma, el grup de treball interdisciplinari a través del qual s'han format els responsables dels establiments participants. Hem fet una estructura que va des de una mica d'anatomia i fisiologia, saber quins són els problemes més freqüents, com les clivelles, el dolor, el plou del bebè, què tinc que fer, si les caques i els pipis són normals. Es calcula que 9 de cada 10 mares aposten en primer terme per la lactància natural. Arrenca l'elaboració del calendari solidari dels bombers de la Generalitat pel 2024. A Tarragona s'hi ha fet la primera sessió de fotos. Un nen de 10 anys, pacient d'oncologia, i els agents del cos de bombers han protagonitzat les fotografies del tarragoní David Oviete. Tarragona ha estat el primer dels 13 escenaris del calendari solidari dels bombers de la Generalitat per l'any 2024. Aquesta és una iniciativa que amb els anys ha anat sumant esforços. Any rere any s'han sumat més cossos, com els bombers de Barcelona, els pompiers d'Aran i també els bombers d'Andorra. Llavors el que fem és ajuntar Quitxaia, Tractar de Sant Joan de Déu, amb els bombers. I fem una jornada on d'aquí surt una foto que després serà el calendari.
Darrere la càmera hi havia el fotògraf tarragoní David Oliete i el protagonista de la instantània ha estat l'Eric, que té 10 anys i és pacient d'oncologia de l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona. El fil conductor del calendari d'enguany és l'autoprotecció dels bombers i les tasques i elements que utilitzen en la prevenció. Pues hem fet unes fotos allí i amb fum i fent un salt des de aquella cosa, que no sé com se diu, i amb foc al darrere i molt xulo. Vam accedir perquè l'hospital és família, la nostra segona família ara mateix ja. Des de fa un temps ja és part de la nostra vida. El projecte Bombers amb Causa de l'any passat va recaptar quasi 100.000 euros. Enguany, el 60% dels beneficis aniran destinats a la recerca de malalties infantils i el 40% restant a projectes socials dels centres de Sant Joan de Déu arreu de Catalunya. 44 imatges fetes per una quinzena de fotoperiodistes omplen fins a principis de setembre el Tinglado 1 del Port de Tarragona. És l'exposició que sorgeix fruit de les obres presentades als tercers premis de fotoperiodisme Manyé i Flaquer. Hi ha instantànies que ens porten fins a les desenals de Valls o al Carnaval de Tarragona, o també a les devastadores conseqüències de la sequera i els temporals. És el poder d'una mirada o la màgia d'un petó sense restriccions després d'una pandèmia el que aquests dies omple el Tinglado 1 del Port de Tarragona. Són les obres presentades als 25ens Premis de Periodisme Manyé i Flaquer. Penjats de les parets, s'hi exposen congelats moments d'eufòria col·lectiva minuts abans que s'acabi el Carnaval de Tarragona, però també escenes tràgiques com la que es va succeir després del tiroteig a les dependències de Securitas. Una exposició que també ens recorda que no fa tant les mascaretes ens eren escut i que l'aigua és finita. La mostra, impulsada pel Col·legi de Periodistes, ens porta a viatjar pel territori a través de la lluita social, la gastronomia i la cultura popular que més ens representa. Són instantànies que, més enllà d'immortalitzar la realitat, allarguen la mà a la reflexió. Moments complicats, difícils també pels fotoperiodistes, on moltes vegades no respecta la seva feina, on tothom pot fer una fotografia, però que tothom pugui fer una fotografia i que a vegades una fotografia feta amb un mòbil en un moment, captada en un instant, pugui tenir un valor informatiu, no vol dir que darrere no hi hagi d'haver, per fer la feina que fem, la feina periodística, un fotoperiodista que mira, que analitza allò que veu. Entre el gairebé mig centenar d'obres d'art que s'aixopluguen al Tinglado, n'hi ha una que brilla al vell mig de l'espai. És un cop fort al pit en forma de fotografia signada pel fotoperiodista local Josep Lluís Sellart. Són els moments previs al desnonament d'una veïna de Tarragona que ha d'abandonar la seva llar perquè no pot pagar el lloguer. Una escena que, amb la porta de casa oberta, ens avança com acaba la història. Aquesta és la guanyadora del tercer premi de fotoperiodisme Camp de Tarragona, que anualment impulsa el col·legi amb l'Ajuntament de Torredembarra i el Port. Un guardó convertit en exposició que portarà els visitants a connectar de nou amb els fets que han marcat l'actualitat de la demarcació. Sempre he vist que la fotografia serveix per fixar un instant, tal com ha dit ell, però també per emmarcar una cosa fixa, retallar i fixar la mirada sobre un punt concret. Això és el que el fotoperiodista el que fa és això, assenyalat allò que has de veure. L'exposició romandrà a Tarragona fins al 3 de setembre i després iniciarà itinerància per la demarcació fent parada, entre d'altres, a Reus o Torredembarra. Fins allà també hi viatjaran les abraçades dissidents, la lluita per un futur sostenible i les rialles més sinceres. Música de Noelia Rodríguez. La jove virtuosa del piano va actuar dijous en la segona entrega del cicle de concerts a Sencelles. A banda del seu repertori propi, la pianista va interpretar també l'obra guanyadora de la tercera edició del Premi Sencelles de Composició. Ho va fer en presència del guanyador, que va assistir a l'estrena de l'obra Elogy for Bert. Gerard López va compondre l'octubre del 2017 i la defineix com una elegia a Catalunya inspirada en el cant dels ocells. Tarragona recuperarà la cursa del Seguici Popular després de 4 anys. Serà el 5 d'agost a les 8 de la tarda i tindrà un recorregut de 5 km i 80 metres.
Tarragona recupera la tradicional cursa del Seguici Popular. Aquesta novena edició torna després de 4 anys sense fer-se. La cursa, que tindrà lloc el pròxim dissabte 5 d'agost a les 8 de la tarda, té un recorregut de 5 km i 80 metres. El tret de sortida serà la plaça de la Font i l'arribada a la meta serà amb la catedral de Fons. Com és habitual, els organitzadors destinaran una part dels beneficis aconseguits a donar suport a alguna causa solidària amb arrelament a la ciutat. Animar molt a la participació, que la gent, tot i que fa molta calor, l'horari sempre és un horari millor per, o el més adequat possible per intentar passar una bona estona i que sigui tot un èxit, no? Agraït una altra vegada i molt, molt content també per la feina dels tècnics tant de cultura com de patronat i evidentment, com a, torno a repetir perquè crec que és una molt bona iniciativa tant de la gent de la Mulassa com Llibre de Nadina i la col·laboració de Vidi. D'aquesta manera, la cursa popular de referència de les festes de Sant Magí tornarà a rodar pels carrers de la nostra ciutat. La Mulassa, i sempre m'ho sentireu a dir, vol ser una entitat útil no només per les festes de Santa Tecla, sinó durant tot l'any. Per això el desembre vam inaugurar el mural del bestiari festiu a la Via l'Imperi, per això avui, aquest mes d'agost, serem a la cursa i també serem a la Imaginada, i a partir del setembre tornarem a fer un munt d'activitats, ja us n'informarem. Enguany les entitats seran les principals protagonistes. Fins al moment més de 150 persones ja s'han inscrit a la cursa. Del 4 al 26 d'agost, la plaça de l'Església d'Altafulla tornarà a ser l'escenari del Festival Internacional de Música del municipi, que enguany arriba a la seva 36a edició. Un total de 7 concerts ompliran la programació d'enguany. El primer serà el que durà a terme el quartet de cambra txec Ensemble Marinó, vells coneguts del festival. Una de les cites clau, però, serà el 8 d'agost, amb un homenatge a Pau Casals amb motiu del 50è aniversari de la seva mort. En aquest, tres violoncel·listes posaran en valor el llegat musical del vendrellenc. Tot en un festival que, més enllà de la música clàssica, també tindran propostes de músiques del món, com la sefardita, o de propostes del territori, com la del Quartet Gerard. Doncs que Altafulla pugui oferir aquesta programació bona, de qualitat, amb un entorn com el que és el nostre, doncs aquí a la plaça de l'Església, als peus del castell i de l'Església, doncs és tot un goig i un privilegi pel poble, doncs poder oferir aquesta proposta cultural als nostres veïns i veïnes, però també doncs a tots aquells que ens visiten durant el mes d'estiu. I avui marxem amb la música de Carles Beuda, que va obrir dimarts el cicle En viu al convent del Carme de Valls, acompanyat de Joanet de Mataró, els bongos i de Rafaelito Salazar a la guitarra, Marian Barahona, Cris Joanico i Anna Dibori completen el cartell de les nits de música a Valls programades durant aquesta setmana. Així ens acomiadem avui. Nosaltres tornem ja dilluns a la primera edició del Notícies 12. L'actualitat segueix al nostre web, atac12.tv. Feliç cap de setmana. Adéu-siau. Que hi ha una flor, hi ha flor, hi ha flor. Que la veram, la de l'amor, la de l'amor, la de l'amor. Al Peirot van caminar, van caminar de cap de la immortelo. Al Peirot van caminar, van caminar d'un país van cercar. A som d'un mai, que hi ha una lluç, que hi ha una lluç, que hi ha una lluç. Que cau guarda los ueis de sus, los ueis de sus, los ueis de sus. Al Peirot van caminar de cap de la immortelo. Al Peirot van caminar, lo país van cercar. Que ens cau trauca, tu lo segas, tu lo segas, tu lo segas. Tants de rapa, suque las mas, suque las mas, suque las mas.